El que deia és que aquesta és una poesia més intimista. Jo he volgut fer aquest llibre amb la idea de les coses que ens passen des de que neix l'alba fins al crepuscle. O sigui, aquest intermedi de 12 hores és la vida, el que ens passa cada dia, les petites coses, un disgust, una alegria, un problema, un desgavell, una mort, una malaltia. O sigui que tots estem ferits amb el pas d'aquestes 12 hores. I jo he volgut reforçar aquesta idea amb uns poemes intimistes, perquè vosaltres, tal vegada, en qualcun d'ells, vos vegeu reflectits. Pugueu dir, mira, això m'ha passat a jo, mira, l'Anna Maria també ho ha viscut, entens? I ho sap expressar i jo prenc gust perquè ella ho diu de la manera que jo tal vegada ho voldria dir i per el que sigui no ho puc dir. El primer poema ja diu, es diu Fogosa mirada i diu així: la terra llepa els raigs de llum eteris i el mar xucla l'immens color del cel. Entre l'aire frisós que la carona els bressa un núvol lluminós de foc. La lluna, apresa entre els irònics somnis, navega plàcida enmig d'un temps clar-obscur que hipnotitza la figura en un vaivé magnètic vulnerable. La fogosa mirada del crepuscle esclata en flamarades juganeres que pinten l'horitzó d'uns esmalts de l'alt enigma que respira amor. Un murmuri destorba aquest miracle rutinari en les hores despullades d'aquest rubor que crema la paraula. Vòmits de cianur. Vòmits de cianur. Respiro en l'aire. El tuf m'asfixia i em paralitza. Les meves funcions rutinàries que fan sentir-me viva i alhora útil. L'asfalt em crida amb veu empallegosa i m'esquitxa el quitrà sobre la pell per marcar-me amb la folla malvestat que em persegueix des de fa molt de temps. El seu delit perdono lliurement i m'arrossego pels carrers perduda com un espectre que agonitza en pena en la negror d'aquesta nit perversa. Quin és el meu delicte que em castiga? De quina cosa se m'acusa boja mentre respiro els vòmits de cianur? Destil·la amor. L'ull màgic de la rosa m'hipnotitza, com un bes en els llavis d'un amant. Em fascina la seva pulcritud acolorida que destil·la amor. Em regala una viva il·lusió que em corfereix en l'íntima caverna del meu cor enfebrat per aquest somni que em fa viure un moment de meravella i em fa reviure el temps feliç d'antany que nia en el record de jovençana. Per un instant em torno a l'impossible que em fa sorgir d'aquella nebulosa.
m'hipnotitza l'ull màgic de la rosa i el seu perfum em porta a la ironia fantàstica d'un hàbit immortal. Ara anem a la segona part del llibre Nova mirada. Magnetisme visual. La jungla esponerosa m'intimida. Els arbres són altius i el fullatge apenas deixa entrar els rajos de sol. Un ombradiu salvatge, temerós. Els xixiuets dels diferents ocells tropicals trenquen el silenci espès amb l'harmonia dels seus cants sonors que volen dins de l'aire rellentós. El jorn maquilla aquesta selva verge dels riscs que habiten en el sotabosc, mentre la llum amara el seu perfil d'un intens magnetisme visual, però la nit desferma les cadenes de la por que delira entre les ombres i m'assetja la imatge del terror. Imatges de vellut. Aquesta correspon a uns albercocs que el meu germà té sembrats en el seu jardí i vaig pensar, mira, és una bona ocasió de dedicar-li un poema. Imatges de vellut que besen l'aire en un paratge solitari i verd que serva la mirada del blau cel entre remors del mar que trenca l'ona. Vegetals de setí de la ribera que floreix en colors misteriosos del sol ardent que deixa l'or en pols sobre el setí de clorofil·la tendra. Una pell de vellut dels albercocs que pengen en les branques del fullam amb un raig del crepuscle incandescent que brusa i daura la carnosa fruita. El deliri em transporta al paradís natural que fa néixer l'agut cant on germina la font de les llavors. Nit sinuosa. Una nit sinuosa que navego en les hores d'insomni sense rumb, ni rems ni vela que m'empenyi. El descans que em segresta i em desperta. La inquietud desferma les onades en la barca invisible que m'acull. Un trajecte que es torna insuportable dins la fosca que em fustiga l'esperit. Encens la llum del muc fanal que em guiï pel corrent de la son tranquil·la i dolça que augura serenor pel cos cansat de tantes turbulències rebudes. La barca de l'insomni ara trontolla per aquest mar d'inquietuds que em fibla i em desperta pels cops del foll timó. Un punt roig igni, un punt
ara camino vers l'ocàs. Un ocàs que recrima l'horitzó per la sendera presumida folla que oculta les cloaques pestilents. Un punt que crema aquella pira alegre que balla nues flames sinuoses i seductores que hipnotitzen roges per aquest espectacle espurnejant. Un punt roig igni que vomita lava de les entranyes tenebroses verges i amara els meus records de vida que brillen vers la nit dels màgics temps. D'aquesta lava vesso passió que es transfigura amb un seductor joc. Els dits que capto l'ànima del mot. Espiral desconeguda. El cel s'endinsa en el meu cor ferit. En un matí curull del sol estant i l'abraço amb la força dels volcans per fondre'm dins la seva immensitat. En l'espiral desconeguda, nua, m'abeuro de la gràcia opalina que surt afonedissa entre els meus dits com aquell serafí de la virtut. Una essència pura o potser una ànima perduda en l'infinit d'un temps insòlmit que navega en la llum del roig ocàs, amb la mirada hipnòtica que brusa. El cel s'enfonsa en el meu cor ferit. En l'aurora brillant que em vessa goig i rebo, sense llavis, el seu vers. Llum nocturna. La nit desfila un vels de seda còsmica i els fils de llum nocturna em fan captiva i em vesteixen el cos amb els seus rais fulgurants que em transformen en un sol. Soc un sol candent que il·lumina tendre la meva llar serena que vessa joia i la projecto vers molt més enllà dels 7 punts cardinals del meu entorn, que em fa viure el present intensament en cada un dels segons que em marca màgic i em regala el miracle de gaudir de les estacions incomparables. Els fils de llum nocturna em fan captiva i em vesteixen el cos amb els seus rais fulgurants que em transformen en un sol. I la darrera, ulls d'or. Les dunes del desert amb els ulls d'or em miren curioses en silenci. Sols la brisa interromp la seva calma mentre pentina els ondulats cabells. Una tranquil·litat immensa em besa, quasi la palpo enmig del vell ocàs, que m'embolcalla amb una gassa popra, tota la pell amb tanta angelical, tanta bellesa inexplicable sura
amb un misteri que em provoca l'ànsia de perdre'm dintre aquest miratge inhòspit on és possible el somni d'un desig. Però el desert amaga els seus verins, que repten a la cerca d'una presa que alimenti la por de cada nit.